bona tarda a tothom. Benvinguts un dia més al Palau d'Esports de Granollers. Benvinguts a la Lliga Guerrera Ciberdrola. Nova jornada, segona al Palau d'Esports. Avui ens visita l'Elda Prestigio. I ull amb aquest rival, i ull amb aquest partit, perquè ja d'entrada el podríem anomenar partit trampa, rival trampa. Vinga, va, pilota en joc, primera possessió d'atac pel Elda Prestigio, movent-la amb primera línia. I va de nou l'Elda, Escribano buscant a Cuadrado, Cuadrado, la continuïtat extrem, el llançament i atura Marta Mera, que realitza la primera intervenció del partit. Progressa, la deixa per Escribano, veu l'extrem com puja, de nou Elena Cuadrado, amenaça de passiu, ha filtrat perfectament aquesta pilota cap a pivot, i el gol que puja al marcador, el gol de Sol Azcune. Primer de Sol Azcune. Aquí tenim l'acció repetida, aquesta falta en atac d'Ester Somaza. Torna Ester Somaza, que torna a engegar la jugada, movent la finta de braç d'Ester Somaza, la continuïtat a l'extrem, ona, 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 atura Meria Mesvida. Quina aturada de Meria Mesvida. Doncs hi va l'Elda per intentar marxar de 3, combinant amb Escribano, ha tallat bé Júlia Noet. Perfecta la jugadora del CAC, Sant Palomar Granollers, munta la contra el conjunt granollerí, la fin de braç de Lea Kofler, gol, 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 gol! De Lea Kofler, l'austríaca ho ha fet perfecta per superar la defensa amb aquesta finta de braç. Pilota de nou pel conjunt alacantí. Ui, quin llanç, mare meva, emmarca-me'l aquest, sisplau, Ramon, que aquest me l'emporto cap a casa posat, amb un llacet, perquè és un culàs de bé Escribano, I va Ester Somaza, la que trepitja en la línia de 9 metres, i hi ha una jugadora a sobre. El llançament de Martina és espectacular, i el gol que puja al marcador, el primer de Martina Capdevila, col·loca a un al CAC 7 per la Mare Granollers. Som-hi, noies. Ara qui té el targetó de temps mort a la mà és Vanessa Morós. Intenta posar-hi ritme al Granollers, la pilota cap a l'extrem, cap a Maria Umbrado, bé, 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 en dos temps ho ha aconseguit Maria Umbrado. Doncs vinga, va, anem a veure si pot marcar Júlia Noet. El llançament de Júlia Noet directament a la tanca defensiva. No ha pogut superar la tanca. Ara demana perdó perquè la pilota ha anat a l'alçada de la cara d'una de les jugadores, tot i que l'ha parat amb el braç. Doncs acaba la primera meitat. Manen jugada ja la capitana del CAC 7, Palomar Granollers. Manen jugada Martina Capdevila, per munta amb Ester Somaza, la pilota cap a Ester, a la línia 9 metres, la canvia per Belén Rodríguez, continuïtat a l'extrem. Anem a veure, pot fer llançament, ara sí, doncs gol! Per sota de les cames el llançament de Carla González. Doncs patirem, patirem, perquè està clar que l'Elda Prestigio no baixarà ni un grau la seva intensitat. Ester Somaza, llançament de Somaza, i de nou el llançament imparable d'Ester Somaza. Escribano en el lateral dret, continua Escribano, la finta al fora, el llançament i el gol de Bea Escribano. Cristina Poloni, la posa de nou en joc per Martina. Permuta amb Martina i Lea, continua Lea, ara sí, ha trobat el forat Lea Kofler, gol! Gol de l'austríaca, segon de Lea Kofler en el partit, ara sí, ha trobat l'espai perfecte, i ara sí, sembla que han trobat la tecla les granollerines per superar la defensa de les alacantines. Es col·loca dos al CAC 7 Palomar Granollers quan estem camí de l'11 d'aquesta segona meitat. I va Lea, Lea Martina, ha d'empatar el CAC 7 Palomar Granollers, la pilota cap a Ester, cap a Belén Rodríguez, el gol de Belén Rodríguez, i no, res, pensava que li anaven a assenyar més de més dos minuts, però no, no, és igual, amb el gol en tenim prou, dos gols de Belén Rodríguez. Aquí tenim l'acció repetida, l'aturada, ho ha fet perfecte Elena Cuadrado, però allà hi havia a Gundo Asama, i ara aquí tenim la Belén llançant-se. La pilota per Martina, ara sí que ho ha fet bé, molt bé, molt bé, trencat pel centre Martina Capdevila, el gol que puja al marcador, cinquè de Martina, ho celebra amb Belén Rodríguez, s'han entès a la perfecció Somaza Rodríguez i Martina, que bé, que bé, que bé ho han fet, trencat pel centre, que intel·ligent Belén Rodríguez veient la cursa de Martina, i va, aquesta defensa és capital, aquesta defensa és capital, és Bea Escribano, apreta Júlia Guarieiro, la pilota per primera línia, Elena Cuadrado, la bota Elena Cuadrado, tanca Ester Somaza, li fa la falta a cop franc. Sí, com sigui, pilota pel Granollers, és Martina Capdevila, continua Martina, molt pressionada, llançament al gol de Martina Capdevila,
El gol inverossímil de Martina Capdevila perquè havia perdut tota opció. Ara vol córrer l'Elda Prestigio. Últim minut de joc, últim minut de joc. Aquesta defensa, noies. Aquesta defensa, noies. Aquesta defensa val el partit. Estem al 29 i 40, queden 20 segons. Elena Cuadrado, el llançament no l'aconsegueix fer. La pilota és per Graullés. La contra! La contra! Anem a veure, Esther Somaza, queden 12 segons. Temps mort que demana Robert Cuesta. Queden 7 segons. Esther Somaza, 6 segons. La deixa enrere Belén amb Martina. La pilota la recupera l'Elda. La Virginia Fernández la munta al contraatac. Final del partit.